Els pobles de Talló i Peguerinos podrien estar agermanats. Tenen moltes coses en comú. Talló, enganxat a Bellver de Cerdanya, respira Pirineu per les quatre cantonades. Peguerinos, a prop de l'Escorial, és un autèntic pulmó de la Sierra de Guadarrama. Els dos pobles són encantadors per la seva tranquil·litat i per la quantitat de natura que els envolta. Són uns paradisos per tothom, però en especial per a aquelles persones que es dediquen a l'esport. Peguerinos i Talló tenen entre els seus il·lustres dues dones dedicades en cos i ànima a l'aventura. Emma Roca, Mònica Aguilera, Mònica Aguilera, Emma Roca. Les voleu conèixer més a fons? No ho retireu. L'any 1997, totes dues van començar a participar en raids d'aventura. Des de llavors no han parat, ni tenen cap intenció de fer-ho. Han suat la samarreta en els llocs més inhòspits del món que us pugueu imaginar. Van començar el segle XXI amb dos títols del món per promocionar un esport tan atractiu com desconegut. Va ser una mica quan va fer el boom, els raids, no? Quan vam estar amb l'Extrem Team i vam guanyar les dues copes del món, a partir d'aquell moment la gent va començar a conèixer el que eren els raids d'aventura. Atletes polivalents, totes dues controlen un munt de disciplines. Els seus cossos poden aguantar dies sense dormir. Especialistes a orientar-se no perden mai el nord. A vegades penso... El camí que hem anat creant l'està aprofitant algú a darrere, està fent servir aquell camí. I ens venen moltes noies i ens deien, hòstia, que éreu els nostres referents i ho seguiu sent. I quan organitzes el Guier i vas veient que cada any et ve la gent, perquè sí, i mínim 30 equips i repeteixen. Acostumades a practicar esport envoltada d'homes, la Mònica i l'Emma saben perfectament com s'ha d'organitzar una competició femenina. Doncs te n'adones que sí, que hem anat creant una mica d'escola, de raids i de dona i esport. Les modalitats de muntanya, per ser tècniques, han reduït encara més les diferències entre els homes i les dones. Poder veure noies que eren atletes, que corrien asfalt, doncs ara s'estan passant en una disciplina i estan coneixent la muntanya i veuen que s'ho passen millor, no? Que és més divertit. Si ja costa trobar una noia que surti al carrer amb les bambes, es fa la cursa de dones, es fa la cursa del Corte Inglés, ja costa. Imagina't que surti amb les bambes, amb la bicicleta, amb el mapa, a més escali, o sàpiga fer servir mosquetons, o sigui, ja és un còmput de tantes coses que una noia ha de complir, que només que et vinguin 10 equips ja és una gran fita, i en venen 30, com a mínim, vull dir que ja està molt bé. Doncs aquesta és la sortida de l'última edició del We Are, disputat fa pocs dies a la Cerdanya. 60 dones començaven a competir a quarts de 10 del matí en una prova que les havia de portar per diferents localitats de la comarca. En total, 76 quilòmetres de recorregut amb un desnivell positiu acumulat de més de 2.000 metres. Després d'una orientació pels carrers d'Alt, les participants havien de pujar corrents fins la Molina. Aquesta va ser la setena edició del WEAT. Les noies participants reconeixen la feina feta per les dues organitzadores. L'Emma Roca i la Mònica, i tant, sí, sí, jo crec que sí, són un mirall, són gent que porta molts anys, que ens han obert, com aquell que diu, les portes a aquest esport, que és el raids d'aventura. Són gent que mentalment està fortíssima, físicament ja no cal dir-ho, i és per fixar-s'hi, la veritat. Sé que són dues persones que a nivell mental són molt, molt fortes. La Mònica té molt bon temps a l'ultratrall del Mont Blanc, bueno, i han demostrat les dues que en raids de diversos dies són unes persones molt, molt fortes. I home, i poder estar a aquest nivell mentalment has d'haver treballat molt i físicament també has de ser fort. Sí, bueno, elles s'han dedicat més a raids llargs i són molt bones amb aquest tipus de raids i això, i nosaltres no... Ho hem provat però no ens ha acabat d'agradar. Nosaltres coses curtes, un dia i un matí i ja està bé. Home, són unes grans esportistes i amb el treball que estan fent al We Are és un treball molt bo. Són referents per vosaltres? Sí, sí, sí.
L'entrenament diari i l'organització de raids és només una petita part del dia a dia de l'Emma i la Mònica. Ara mateix ho comprovareu. Ostres, els meus amics, en miniatura. Els tinc un carinyo. Totes dues tenen les seves professions respectives. Comencem a la Seu d'Urgell. L'Emma es dedica a ajudar la gent en situacions molt determinades. És bombera. Va ser tota una revolució l'entrada de dones bomber, més que res perquè els parcs no tenien les infraestructures, els bombers tampoc tenien el cap per dir, ostres, doncs sí que poden haver-hi bomberes i poden fer la feina igual de bé i professional que qualsevol altre home. Em va ajudar molt haver fet esport i estar forta físicament, perquè a l'estar forta no havia de tenir por de res, i no tenia por de res, i tant podia conduir un camió com portar una motxilla de 20 quilos a l'esquena, com haver de pujar qualsevol cim cremat, que a mi m'era igual, vull dir, echava l'ante, vinga, on s'ha d'anar, aquí i allà, i alguns em deien, vols que et porti alguna mànega? I jo dic, ja m'has de portar mànegues a mi, ja jo ja carrego jo a l'esquena i amunt. I és allò d'aquella confiança en una mateixa quan et trobes forta i entrenada i capacitada, que has fet un procés opositor. L'oficina de la Mònica és al poble de Peguerinos, a prop de Madrid. Quan entres al seu despatx, ensumes muntanya, natura i aventura per tot arreu. La Mònica Aguilera és redactora en cap de la revista Trail. En segons quins reportatges, pot utilitzar perfectament la primera persona del singular. Fa 2 anys van a cobrir d'enviada especial una competició als Alps francesos. A Chamonix, al peu del Mont Blanc, s'ha celebrat la 6a edició de l'Ultra Trail, la cursa de fons més emblemàtica de les que es fan a Europa. El recorregut pedestre té 166 quilòmetres i fa siga-zagues al majestuós Mont Blanc en una sola etapa. Obliga els corredors a superar 10 colls de més de 2.000 metres d'alçada, amb un desnivell positiu de 9.400 metres. Es tracta de la cursa de muntanya més dura del món. Doncs bé, la Mònica Aguilera va voler explicar als seus lectors com era aquella maratoniana prova esportiva i va pensar que la millor manera de fer-ho era competint. Així que uns dies abans es va inscriure, va demanar un dorsal. Després de córrer durant 27 hores i 18 minuts, es va plantar la línia de meta en segona posició. Venint del món dels raids m'és més fàcil, no? Però sí que és algo que has de tenir un cap molt clar o saber on has d'anar, no? I quan has de córrer 160, de res et val pensar quan em portes 50 on estàs, no? Dius, no, si encara me'n queden molts, això sempre és continuar, continuar, continuar i no relaxar-se, sobretot quan vols estar al davant, no relaxar-se i suposo que deixar sentir el cos com et sents i apretar quan pots, descansar quan és necessari, menjar i beure. Ningú em coneixia, no? A mi sí que no m'esperaven, però bueno, vaig preparar-ho bé, em va sortir l'oportunitat de cobrir la prova des de dins i bueno, el lloc Peguerinos és una mica el culpable, la gent amb qui entreno i bueno, al final doncs el pòdium que va ser una recompensa a tot això. La Mònica Aguilera va guanyar durant alguns anys el Rai Weir, fins que un bon dia l'Emma Roca li va dir que ja n'hi havia prou de guanyar i que l'ajudés a muntar-lo. Per cert, sabeu la feina que dona organitzar un raid d'aventura? Jo quasi diria que és més ideal que no fins al final. No. Que una de les dues es tiri l'aigua per clicar aquella balisa i torni. La distància d'aquí a la illeta aquesta? 100 metres. Ara fa un mes que van dissenyar aquesta última prova sorpresa al llac de Puigcerdà, que veurem en plena acció d'aquí un moment. Però també s'han de cuidar de la resta de detalls d'infraestructura, com el lloc on es farà l'entrega de premis, els vestidors, les dutxes o el refugi on dormiran totes les participants que siguin de fora de la comarca. Vale, en principi l'organització penso que bueno, el 19 de juny vindran unes 30 persones, que fa falta que vinguin a sopar, dormir i esmorzar. Perquè aquest és el d'orientació del poble de baix. Sí, però... Per fer el seu seria en bici fins al poble de baix. Són 4 balises, pot ser d'orientació a peu. Doncs la distància, vinga, crono. També hi ha el tema de la competició esportiva. I llavors, torna a agafar la bici i agafar aquest camí que ja surt per aquí darrere, que el van fent el tri-ride. Sí, sí. En aquest sentit, totes les participants del Weir poden estar a la mar de tranquil·les. Les proves han passat un test, el de dues expertes en la matèria, la Mònica i l'Emma.
si de cas, si hem de posar control aquí, ho veiem. Tornem al Buia. Aquest és el control canvi situat als elevaus de la Molina. L'equip número 9, format per la Mireia Miró i la Gemma Arró, dominen la competició a ple. Tot i anar primeres, fan un control canvi a tota velocitat. Saben que al darrere tenen les dorsals número 1, unes autèntiques especialistes en el Wuyan. Les guanyadores de l'any passat, Neus Parcerises i Núria Piques, que estan pagant molt car un error d'orientació. Va, molt bé, heu recuperat superbé, Hòstia, santa, quin tut, aquí apretant, No, els errors es paguen. I ara, al cim del Puig Llançada. Vinga, va, recuperant aquí. Ja les tenim. Tornem a la preparació. Adéu. Ells tenen els seus cotxes d'assistència aquí, elles arriben amb la bicicleta, deixen la bici, agafen el mapa, fan una orientació a peu i quan acaben la peu venen a fer aquí el circuit d'aventura. Al mig del raid, una prova de cordes molt divertida per relaxar-se una mica. No, no passis, L'Emma i la Mònica són les primeres de passar-s'ho bé. Sí, sí, que piques. Vas que et gires i dius, hòsties, a veure si ara no passo. Weird de nou. Quanta gent cau aquí al llarg de l'any? No, ara per l'altre. Agafa la mà dreta a la corda i mira amb l'esquerra anar a buscar la corda de davant. Entre els equips que lluiten pel podi no hi ha absolutament ningú que rigui. Fa 5 hores que corren i encara els queda una bona estona de competició. En tot cas, una bona tirolina és d'agrair. I ara, molta atenció. Ai, perdona. Aquestes imatges que ara veurem fa uns anys eren del tot impensables. No, ara no perdis temps. No, ara no compto. Bernat, mira la càmera. Qui és? El Bernat, el meu fill. Bernat, el meu espanyol. Vinga, filla. Tens la teva filla? Sí. Com es diu? Com et dius? Arola. És l'Arola. Hola, Arola. L'Emma Roca ens convida a casa seva. Sense motor. Sí, sí. Bon dia. Bon dia. La Irina és la gran, el Martí, el Martí, i la Mariona. Tota la família. El del marit que fa un patí de molt raig. Vinga, aquesta edat, que quan arribessin i quan ja hem mirat una mica la tele, anem allà a esmorzar amb la mare, El raid d'aventura autèntic el tinc a casa. La resta, doncs, són sucedanis. Sí, és així? Una mica sí, perquè és que és cada dia i cada hora i el que dius, quantes hores té el dia i la nit. És un continu, no? Ara, si fes un raid d'aventura actual dels internacionals, seria la de l'equip que estigués més adaptada a no dormir de nit. 8 del matí de qualsevol dia de l'any a Talló, Cerdanya. Llevar-los, vestir-los, alimentar-los i de bon matí, si cal, cantar. El petit poble de Talló es desperta amb bon ritme. Digues, no, home, que estic molt lleig, ara. De què és això? Martí, oi, el Martí qui fa bondar. Martí, Martí. Avui hi ha més feina perquè el marit és fora competint. La Irina ha d'anar al col·le. I la Emma, després, a la caserna de bombers. Doncs la veritat és que sí, no? I a més és perquè encara ho combina. I això encara té més de mèrit, no? Si realment només es dediqués ara a la família, amb els seus 3 nens, doncs poder diria, sí, és una aventura, però és que ella està amb la família, està amb l'esport, corre, vol fer rides, vol fer de tot sempre, no? Aleshores, la veritat és que té un mèrit impressionant. És compatible? Doncs sí, veient-la amb ella sembla que sí, no? Però t'ho has plantejat tu alguna vegada? Bueno, de moment no. 8 del matí de qualsevol dia de l'any a Peguerinos, Madrid.
La Mònica s'està especialitzant en curses de llarga distància i això requereix un munt d'hores d'entrenament cada dia que fa al costat del seu company, el també atleta Aureli Olivar, i els kenians Fikadu Bekele i Asep Shebermare. L'entorn és un paradís pels fondistes. La Mònica té 35 anys, ha perdut rapidesa, però ha guanyat resistència. Bueno, la veritat és que sí, més que la falta aquesta de xispa, potser és quan entrenes més fort i veus que et costa més recuperar, no? No és tant aquesta xispa, sinó que, bueno, que necessites cuidar-te cada dia més, no? I si abans et feies un massatge al mes, doncs ara en fem un a la setmana. Així que, bueno, és mentalitat, cuidar-se, entrenar pues, amb terrenys tous com fem aquí, el massatge, menjar bé, i això és el que et fa allargar la vida esportiva. Weir una altra vegada. El raid s'acaba. Tirar una fletxa no és fàcil, i menys quan vas disparada de pulsacions. Com tampoc és fàcil pujar fins a Guils de Cerdanya amb patins en línia, a no ser que tinguis un bon estil. Atenció, és Mireia Miró, subcampiona del món absoluta d'esquí de muntanya. Un últim recorregut amb BTT per arribar a Puigcerdà i la prova sorpresa final que dèiem abans. Per cert, potser ha pujat una mica, però quan vam gravar aquestes imatges, l'aigua estava a 18 graus. Línia de meta a Puigcerdà. Les guanyadores van agafar les regnes al principi i no les van voler deixar fins al final. El millor temps, 6 hores, 37 minuts i 7 segons per recórrer 76 quilòmetres seretans. We are equip número 9, l'equip Hagloff, compost per la Mireia i la Gemma. El raid es fa molt a prop d'on visc, jo visc a Font-romeu, que està 20 minuts aquí, i home, poder guanyar aquí a casa és sempre és una satisfacció. A més, comptant la nostra experiència en raids, que no és massa àmplia. Això és el que anava a preguntar, que no teniu experiència. Quan tingueu experiència, què pot passar? Bueno, no sé. Home, jo algun sí que he fet, i el que sí que hem jugat és hem jugat a casa. Llavors això s'ha notat. Demà a les 8 del matí tot tornarà a ser igual a Peguerinos i a Talló. Els entrenaments, els nens, escriure reportatges o vestir-se de bombera. I d'aquí un any, We Are 2010. Com sempre, només per elles. Once I wanted to be the greatest. No matter what I thought could stop. Stars of mine turned deep to dust, melt me down. Was it big black armor?